anem. Benvinguts. Comencem una altra vegada aquestes trobades en l'àmbit del fòrum. Doncs tota la realitat empresarial d'aquesta zona reivindica la possibilitat de tenir un transport àgil que comuniqui Fira, que comuniqui Plaça Europa, districte econòmic, amb l'aeroport i amb la ciutat de Barcelona. Però un dels reptes fonamentals és l'impuls de la mobilitat sostenible. Tenim una petició per millorar el transport dels treballadors i és per això que hem creat tot just ara, al tornat de les vacances, una taula per seure on s'ha de començar a parlar d'aquests problemes que a vostès les afecten, tenint en compte l'oferta i tenint en compte la demanda. Els empresaris el que pensem és que el tema de la mobilitat és un tema de les administracions i estem molt esperançats en que des de l'àrea i ara amb aquesta nova fase això s'impulsi i realment ho solucionem.